Els textos periodístics. Què són? Són textos que es difonen a través dels mitjans de comunicació amb la finalitat d'informar, valorar i crear opinió. Van aparèixer al segle XIX i hi ha dos grans grups, els textos informatius i d'opinió. Els textos informatius. Hi ha la notícia, el reportatge i l'entrevista. Notícia. És un text breu d'informació que explica un fet de l'actualitat recent. Reportatge. Text extens que tracta d'un tema específic de manera documentada. Entrevista. Text sobre l'actualitat que conté l'opinió d'algú. Textos d'opinió. Hi ha l'article, la crítica, cartes al director i editorial. L'article d'opinió. Text en què l'autor hi mostra la seva opinió per interpretar els temes de l'actualitat. Crítica. Valoració que fa un expert sobre cine, teatre, etc. Cartes al director. Textos on els lectors opinen. Editorial. Defensa l'opinió del diari.